El Departament de Turisme i l'Arxiu Municipal de Blanes continuen en marxa amb les visites teatralitzades a l'Església i a l'antic Palau dels Vescomtes de Cabrera, sota el títol Un passat molt present. La visita té com a objectiu revaloritzar un dels passats històrics més valuosos de Blanes, l'antic Vescomtat dels Cabrera. Per aconseguir transmetre-ho al públic, s'ha comptat amb la col·laboració del grup de teatre amateur El Mirall, el qual ha dut a terme un intens treball. Primer, molts mesos de recerca i de documentació, i després intentar que tota aquesta informació, doncs, posar-la com un guió teatral, que sigui una visita amena, que arribi a tots els públics, però sobretot que la gent entengui i conegui la història que volem explicar. Bueno, overbooking a tope, més dies haguéssim fet, més dies haguéssim omplert, vull dir, que jo crec que per més futures recreacions d'aquestes es pot. Sí, molt guai, molt guai. Quan vam passar uns quants mesos assajant i allò que dius, ostres, aviam com rebrà això la gent, tanta història i al final l'acollida ha sigut superguai i val molt la pena, estem molt contents, jo crec. Sí, des d'Arxiu i Patrimonis el que he fet és una mica vetllar per aquest contingut, doncs, que fos un contingut rigorós i sobretot que ressaltés aquest passat medieval, no? Destacar la petja que té el Vescomtat de Cabrera Blanes com a capitalitat marítima i la importància que va tenir aquest edifici, aquest palau vescomtal, que moltes vegades fins i tot els propis blanencs desconeixen la seva història i no ho reconeixen, el seu passat medieval i la importància que va tenir. El grup de teatre que ha participat, clar, hi ha components que són blanencs, que això també va ser una de les premisses que teníem clares, que participés el grup de teatre també que tenim a Blanes, el grup El Mirall, amb l'empresa també de guiatge, doncs, que també ja té una experiència en altres municipis en fer-ho i que van veure, doncs, que podien sumar-se en aquesta iniciativa a Blanes. De fet, les visites teatralitzades a la Creu dels Pirates ja es va fer, va ser com un antecedent, va agradar molt a la gent aquestes visites i que fossin recreades i amb personatges d'època, i per això ens vam decidir, doncs, a apostar i fer-ho ara en el temps dels que en l'època medieval i en aquest palau església. Falten moltes visites, falten encara les d'aquest mes d'agost i les del mes de setembre, i hem ampliat, havien 5, ara són 6, vull dir que sí, és un èxit, hi ha gent. Primer havíem previst 30 persones per sessió, ara són 40, vull dir que sí, ha sigut un èxit. Si fas una activitat i veus que la gent hi participa, li agrada, doncs, bueno, estem fent activitats, doncs, perquè la gent en pugui gaudir, i estem aprofitant de donar a conèixer el nostre patrimoni cultural, també fer una activitat d'esbarjo, de gaudi pel turisme. Durant aquest mateix agost n'hi haurà dues visites més, els dies 23 i 30, i finalment el periple acabarà el 6 de setembre amb la darrera sessió. D'aquesta manera, quan arribi el mes de setembre i es faci la darrera visita teatralitzada, hauran assistit unes 250 persones a un total de 6 sessions.